Volem que IB3 doni la cara i assumeixi que és IB3 el que pren les decisions de rebaixar el contracte d'informatius, rebaixar el contracte d'explotació tècnica i rebaixar el concurs públic d'emissions que suposarà un acomiadament d'11 persones més. Mireu, nosaltres hem decidit convocar una vaga indefinida perquè volem fer qualsevol cosa per poder convèncer tant a IB3 com a la ciutadania de les Balears que aquests expedients de regulació d'ocupació que ens plantegen a les tres productores que fem feina per IB3 són injustos i il·legals. Las productoras que se están llevando el beneficio en IB3, el beneficio a través de gestionar nuestro trabajo Con dinero de ciudadanos de aquí. Con dinero público, básicamente son ETTs, son empresas de trabajo temporal, ¿vale? No tienen ni siquiera sede física en las Islas Baleares. Su sede está en IB3 porque tienen un despacho desde donde gestionan nuestro trabajo, que en realidad es gestionar nuestras nóminas, porque nuestro trabajo lo gestiona directamente IB3. Sufrimos prestamismo laboral desde hace 7 años, nos dan las órdenes directas IB3. Directas, somos una ETT. ¿Para qué va a haber un margen de beneficio para una persona que está en Madrid y que ni siquiera viene a hablar con nosotros? Porque nosotros nos gestiona directamente IB3. Por eso decimos que vamos a ser más baratos si somos plantilla directa. No porque queramos ser cobrando lo mismo, no va a haber alguien que se esté quedando de nuestro sueldo una parte, ¿vale? Para pagar, entre otras cosas, publicidad de la empresa Videoreport o CBM, para pagar nóminas de gente en Madrid o para que se vayan a Punta Cana a hacer cenas. No, si fuéramos trabajadores de IB3 solamente se pagarían nuestras nóminas. Eso es lo que reclamamos. IB3 ha perdut dobbers, llavors és normal que redueixi pressupost a les productores. No, això no és veritat. Llavors és per què ens volen reduir pressupost a nosaltres? Si el director general ha fet una mala gestió, o els diferents directors generals al llarg del temps, si han fet una mala gestió, que se'n facin responsables, perquè nosaltres no tenim la culpa. En bones, fins ara, hem intentat que IB3 doni sa cara, que s'impliqui, que vengui a dir-nos els mancos per què. Val? No ha estat així. Llavors hem guardat tota la nostra força d'acció contundent i sindical en el final d'aquest mes. Si no s'ha volgut implicar fins ara en bones, s'haurà d'implicar per males. Les nostres empreses, les productores, CBM, Videoreport i TCA, que ara ha passat també a Vèrtice, són empreses privades que estan gestionant un personal i que tenen tot el dret a treure un benefici econòmic, perquè com a tals, essencialment, són allò mateix, una empresa privada que treu un benefici econòmic d'un servei. La cara que queremos poner a este proceso de despido colectivo es a IB3. Su director está haciendo entrevistas diciendo que él no sabe nada de estos seres y que no se siente implicado. Es precisamente una orden suya, una decisión suya de recorte de servicio la que está propiciando estos expedientes de regulación y estos despidos colectivos. Las empresas nos argumentan que su único cliente, IB3, les ha rebajado el servicio y no tienen otra opción que despedirnos. De hecho, vienen con números de trabajadores que IB3 le ha dicho que quiere ahora en relación a los que ya tenía. Con lo cual és IB3 la que fija el número de despidos que va a haver. Allò que està malament és que IB3 faci servir els dobbers públics. Lo primer, per mantenir un marge empresarial, perquè si ens contractàs directament els sortiria més barat, i després també està molt malament que IB3 doni ordres en aquestes productores perquè facin mal a les plantilles i, per tant, facin mal en els informatius. I al final de tot, el ciutadà està pagant una ràdio i televisió autonòmica que li donarà un pitjor servei a partir de 1 de gener i que, a banda de tot, vull dir, és una il·legalitat això que s'està fent. Quan una cosa és essencialment injusta, un no ha de tenir por a fer res. Vull dir, si és injust, és injust. La ràdio i la televisió autonòmiques són nostres. Vull dir dels ciutadans i dels treballadors. No pot ser mai que un grup directiu ens vulgui fer mal a uns i als altres. Llavors farem tot el que faci falta. Dins de la legalitat, evidentment. No com ells, que estan fent coses fora de la legalitat. El que está ahora en el poder hace sus negocios con 2 empresas, en cuyos consejos de administración están 2 exdirigentes del Partido Popular. O sea, ese vínculo es el que mueve los hilos. Es simplemente un desvío del fondo público a manos privadas.
Ese es el interés de hoy por hoy. Nosaltres, ni a la ràdio ni a la tele, podem desenvolupar el nostre criteri periodístic lliurement. Moltes vegades no ho podem fer quan està en perill la imatge del govern o del Partit Popular. No podem contar tot això que passa a IB3, que evidentment en som molt conscients que s'està gestionant malament els doblers i que només ho paga el ciutadà i els treballadors. Això ho tenim claríssim i ho podem demostrar de moltes maneres. Que ho podem contar a casa nostra? No. Evidentment no ho podem contar a casa nostra.